I a part d'això, a Son Servera també vam poder gaudir d'una obra teatral. Exactament. L'obra anomenada Els llargs camins, en la història del Bal de Boira, que també podreu veure a tota Mallorca. Al Teatre La Unió de Son Servera es va representar l'obra de teatre Els llargs camins, del cerverí Jaume Miró. L'obra està basada en fets reals, recopilats per l'historiador artanenc Jaume Morell, els quals relaten la vida del Bal de Boira juntament amb un grup de represaliats de la Guerra Civil. I el que vaig fer va ser contar la història tal com la conta la documentació que m'aporta en Jaume. Allà hi havia diaris personals, hi havia memòries, hi havia entrevistes i tot això posaré un poc en ordre per contar la història del Bal de Boira i els seus companys, les seves pròpies paraules en boca dels actors. Va ser una manera d'acostar aquesta història en el seu propi poble i de recuperar un poc la memòria en els artanencs i també a Mallorca. La producció de la companyia Noctàmbuls no va deixar ningú indiferent. M'ha agradat moltíssim. Ara li deia al Jaume Miró, a part de felicitar-lo, és que quasi se'm cauen les llàgrimes, perquè el que va passar en aquells moments es podria tornar a repetir en qualsevol moment, amb totes les històries que vivim, no només a nivell local, sinó a nivell de tot el planeta. I penso que la dignitat humana i el respecte a la vida dels altres ha d'anar per sobre de les idees polítiques. Quan va succeir els fets, la meva padrina, quan va haver desembarc d'en Baio, se'n va alertar i estaven a Son Puça, no? I aquest dia que hi van anar els nacionals, en les forques, a punyir davall en el paet, punyien de davall i de damunt, i no els van enganxar. El que passa que li volien pegar foc, no? I van demanar clemència, que farien per donar menjar als animals, com ho farien, que els cremarien la casa i llavors anirien a viure aquella gent. I en el darrer moment no van pegar foc i se'n van anar, i van estar amallats 5 anys. M'ha recordat coses perquè vaig sentir el primer dia, el primer tir dels fusels, i això em va tornar a reviure un poc aquella guerra, no s'havia de fer, però se va succeir. L'obra continuarà amb les seves representacions arreu de Mallorca.